Agricultor. En AgroSaforte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. AgroSafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. AgroSafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. AgroSafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. És el moment del test de magazine així en Telesafor. Estem així en el centre de Gandia, i tant en el centre perquè estem en la plaça Major, en la plaça de l'Ajuntament. Així en la façana principal ja es anuncia que arriben aquestes festes. Bon Nadal! I és que diferents punts de la ciutat de Gandia estan ben engalanats, com per exemple este punt del mig de la plaça de Major de Gandia amb esta corona espectacular. Una representació del naixement fet de falla es dona la benvinguda a les portes de l'Ajuntament de Gandia. Però anem a parlar del tradicional Belém que s'ofereix l'Associació Belenista de Gandia. I és que ja veuen que en el roller es anuncien que tenen el Belém monumental en interrogant. Van entendre'ns en seguida. Si és que es esperen dins, ens acompanyen a veure el Belém que enguany s'ofereix l'Associació Belenista de Gandia. Anem dins, que estan esperant-nos. Estan veient la imatge que representa l'Anunciació. És el tret d'eixida del Betlem que, no va dir monumental, però jo crec que enguany aquest adjectiu no el podem utilitzar. En parlar del Betlem, que és una tradició que cada any s'arriba des de l'Associació Belenista de Gandia. Estem en el hall de l'Ajuntament de Gandia. I estem amb el president de l'entitat, Juan Jiménez. Juan, molt bona vesprada. Bona vesprada. En 4 mesos ens ha costat fer tot el que veu així, entonces ha sigut un estrès, un mal dormir, m'entens?, per poder aconseguir el que esteu veient així. Sí. Perquè vosaltres no voleu faltar a la tradicional cita, perquè estem parlant d'una tradició, que és el muntar el Belém, que ens identifica en aquestes dates. Doncs bé, vosaltres, en més facilitat o més facilitats, s'heu posat mans a l'obra i heu aconseguit adaptar el vostre Belém monumental, que enguany no és tan monumental, a aquest espai, ací en el hall de l'Ajuntament, que és nou, tant les cases, figures, són noves perquè el vostre no cabia i no podíeu agafar, triar diferents escenes perquè es perdria un poc el fil conductor. No? Així és, té les seues escenes, són molt més grans que ací, sols podies ficar una peça davant, no té la fondària la profunditat que volem donar-li, llavors han tingut que adaptar, fer este a les medides d'ací per poder que tingueren un Belém. Bueno, he tingut que tirar mà d'algun company vostre, també aficionat, apassionat dels Belems. Fins al dia 5 de gener es pot visitar, no? Aixina és, aixina. El dia 5, el dia 5 pel matí estarem oberts, per l'esplai ja tancarem perquè està la cabalgata i el dia 6 pel matí es començarem a desmuntar. Bueno, així tenim. Veiem esta plaça que se veiem en este espai. Pues tens una plaça que tens el padronament, el senyor José, el mercat, mantens, tens una recreació, diguem, de lo que és el Belém. Clar, no podes donar-li més profunditat, entonces han tingut que fer 4 escenetes pa que el Belém tinga les escenes que entre si toquen. Més allà davant està la posada, m'entens? Sí. Lo que han pogut.
Bueno, en si. Dins de les limitacions, heu aconseguit almenys un mínim efecte, perquè, clar, el tema de les llums dins de les cases ajuda un poc a imaginar-se aquesta profunditat que teníem més real en la casa de la Marquesa, però la veritat és que pues, crea el seu ambient, no? En aquestes llums internes, interiors de les cases. Sí, nosaltres estem acostumats a totes les cases que tinguin llums, perquè li dona el realisme de lo que és la casa en si. No era el mateix, perquè allà antigament tenien antorxes o ciris o cosetes per poder, o una llar dins de casa, m'entens, per poder calfar-se una miqueta, al mateix moment feia de llum. Anem a dir, perquè vosaltres teniu estriptis explicatius que entès a les mans i ahir concreteu, especifiqueu l'horari que tenim fins a aquest dia 5 de gener perquè la gent prenga nota i vinga sí, al hall de l'Ajuntament a recolzar-vos i després explicarem per què utilitza el verb recolzar-vos a més de veure aquesta obra d'art. Pues sí, mira, l'horari és de 10 i mitja a 1 el matí, els dies normals, i de 5 i mitja a 8. En després estàs de dissabtes i diumenges, que tenim de 11 a 1 i mitja, i per les esperes de 6 a 8 i mitja. Llevat que el dia 25 no virem a obrir, ni el dia 1 tampoc. Estar en la família, dinar i estar tranquil·lament. El dia de Nadal i el dia d'any nou. Bueno, seguim així. Evidentment, la ramaderia no podia faltar en el Belém i així tenim a les cabres, ovelletes, veritat? Ovelles, bueno, alguna cabra n'hi ha, una sí. Cabra, alguna cabra. Bueno, el seu ganadero i també és peça fonamental, no?, en el Belém. Sí, clar, si no n'hi ha el seu pastor en les cabres o en les ovelles, no té sentit, m'entens? Igual que el gos, no veus el gos que està ahí cuidant també a l'ovella, m'entens? El posadero, en el foc que té dins, són detallets, són detallets. I així veiem, també, aprofundir-se un poc en el tema de la profunditat, aquesta escala, no?, de pedres que es porta fins a un poquet més enrere. A l'altura, o sigui, com sí que direm, així Nazaret, que antigament teníem Nazaret, sí. M'entens? Teníem que tenies altures per dalt i n'hi havia com sí que ara una altra altura per dalt de les cases, m'entens? Entonces, ahí tens l'escala per pujar per dalt, tens una font que va a dalt també, que està un poquet amagat per això, perquè la gent et vagi buscant cosetes. Sí. M'entens? A la gent tens que ficar-li que vagi mirant de passadissos. Per jugar un poquet. Exacte. Bueno, sí, per la porta aquesta d'ací, que està la bota de vi, també són espais que representen, perquè davant, a la porta, a la part de darrere, veiem el raïm i és un poc la producció de vi. De vi, no? De vi, clar, clar. Que per la sigla zona està, no, home, molt de vi no han fet, però fan panses i tot això, o sigui que és sí. Pràcticament un poc també tocant el tema. Així, el sector, un poc en el sector. Bueno, i així, la base fundamental. Sí. Comenta'ns. Pues és el Belém, el naixement. El naixement és... Un Belém sense naixement no és Belém. És la base, és el centre. És el centre de tot. Bueno, veiem així, estes Reis Max que van oro, incienso i mirra per a fer ese homenatge, no?, al nou nascut, al Jesús. També queda l'atenció que, clar, jo suposo que serà per allò d'adaptar-se. En la cimera sempre veiem la burra i el buey col·locats de manera i així estan com a su aire, no, però ahí al costat. Estan en el pessebre, sí. Però no estan donant-li calor al niñet. M'entens? Estan descansant ells també, entre comilles. Sí. És una manera també de ficar-los, m'entens? Sí. La veritat és que original és... bueno, veiem la part del sostre, també, ahí veiem un pardal en aquestes tables de fusta que dona aquest aspecte rural, no? No és fusta. No, és corxo. No, vull dir que representa, simula la fusta, evidentment. És suro, evidentment, però... ara que dius això, el material... És corxo, suro de falla, bueno, sí. És un especial que ens fan a nosaltres, que és, sí. És més compacte, i després n'hi ha un altre, que és el que fem per fer totes les maderetes ixes i tot això, que és uno que és més és pensat, és de 4 centímetres i és molt dur. No ho veus? Sí, sí. Que siga pedra. Així és. Este és el material que també utilitzeu vosaltres pel vostre Belém monumental? Sí, el mateix. El mateix que han gastat així, gastem allí.
Està al principi hem comentat, vosaltres des de fa més de 10 anys ja estava aquesta cita tradicional, era una tradició anar a la casa de la Marquesa, a la Casa de Cultura Borebos, des de fa més de 10 anys estava. Sí, quasi 10 i que no facin 11 quasi també, m'entens? Perquè van fer el Belém allí en la Marquesa, van fer pa allí, el van fer primer al fondo, que era tota la fondària, i després a l'any següent ja van canviar i el van fer de costat, van anar fent ampliant peces i ara està a la medida que té. La medida que té són 16 o 12 metres de llarg per 4 de fondo. És una llàstima no poder disfrutar de tots aquests metres quadrats de Belém. Pues sí, la veritat que sí, és una pena, però mira, jo el tenim guardat i jo estic fent puesto per poder guardar este també ara allí, m'entens? Se porta tota esta setmana allí fent puesto, a veure de quina manera, muntant estanteries per poder tirar tot l'elen este també per allà. O sigui, que estàs jugant al Tetris, bueno, per a fer el forat, per a guardar... Tretics, a lo que no és el Tretics i a tot. Perquè, Juan, l'any passat, nosaltres sempre acudim al vostre Belém monumental, l'any passat ja estàveu, es va quitar l'atenció que no teníeu la sala a disposició, que vos van col·locar una carpa, però clar, era la Casa de la Cultura, però estava la part trasera en una carpa que sí, l'espai estava, però tampoc en les condicions que a vosaltres vos agradava, no? Però li vau tirar passió i faena i ho vau muntar allí, tot i ser una carpa a la part trasera de la Casa de Cultura. Sí, perquè comportaven 2 anys sense fer el Belém per la pandèmia, doncs sí, pues van dir, clar, que no n'hi ha que fer Belém, n'hi ha que fer Belém. Ens van adaptar a fer-lo allí, però van passar un Nadal horrible, d'entre l'aigua, fred, malestar, o sigui, horrible. Avancem nosaltres una miqueta per ací i ara sí, que tenim? Pues Egipto, tota la part d'Egipto, que Egipto... Bueno, no podia faltar en aquest espai esta part dedicada... Encara queda l'anunciació dels pastors, queda l'anunciació dels pastors, que està poc ahí raconat, en diguem, perquè volíem ficar-li l'escena, m'entens? I han tingut que fer un poc tretics per poder muntar-lo. Sí. La capacitat de reacció que teniu és de reconèixer, la veritat. Bueno, les seues palmeres, les piràmides no podien faltar i continuem amb moments, no?, que hi ha els camells dromedaris, el que són les esfinges també, que estan... És un poc recrear aquesta cultura egípcia que forma part de la història del nostre Belém, no? Clar que torna, la història està ahí, se van anar quan van fer la buidà, o sea, ells sí, se van anar a Egipto perquè no mataren el xiquet, m'entens? O sea, van fer això, per això Egipto té una part molt, molt especial en el Belém. Bueno, jo recordo que el vostre Belém monumental realment en relació a aquesta zona de la fugida amb Egipte com a escenari, en el vostre Belém, que el vam veure l'any passat, va ser aquesta carpa, clar, no tenia res a veure, perquè recorde tot aquest riu, era una imatge que te'ls ves vindre cap a aquesta profunditat. La profunditat dona compte, que són 4 metres més per carrere, sí, la profunditat que pots donar-li és tremenda, és tremenda, sí, és espectacular. Quan més metres li dones per carrere, més fondària li dones, més profunditat, que és el guapo del Belém. Perquè sí, ara estar mirant, sí, està molt guapo este també, però la fondària és el que compta. Clar, que pot haver sigut 1,5 metres? No, 2 metres. 2 metres de profunditat? 2 metres. No, compte que l'altre té 4 metres de fondària. Clar. O sigui, estàs donant-li 2 metres més, que pues, jugues molt en la vista. Heu perdut la meitat de profunditat i de llarg deies que aquell tenia... Aquell té, no sé si són, me'n recordo ara exacte, si són 16 per 4 o 12 per 4, no, 16, vale. 16 per 4 i este té 2 metres a soles de fondària. I de llarg tenia per 8 peces de 1,20 són no arriba a 20 metres quadrats. Bueno, la pèrdua és més que considerable. Continuem veient detalls de diferents escenes per a recrear la major fidelitat possible tot el que suposa la història que representa el Belém. Perquè, anem a insistir, Juan, així, vale, sí, som que si Pare Noel, que si l'arbre de Nadal, però jo crec que en totes les cases està la tradició de muntar almenys el naixement. I a partir d'ahí, però hi ha molta, molta tradició que es manté viva de muntar el Belém. Pues així és. Jo, per exemple, en casa, per circumstàncies que tinc, munté a soles el naixement. La Virgen Maria, Sant Josep i el xiquet. Ja no munté res més perquè no cap, perquè tinc un animal que és un xorri, que és un gat, m'entens? I se'n va darrere les peces. Però, bueno, el naixement sí que el munté.
Hi ha molta tradició. I dèiem que fa més de 10 anys que solíeu muntar aquest velé, muntàveu aquest velé monumental en la Casa de la Marquesa, però com a associació belenista de Gandia, molt de temps porteu com a entitat? Com a entitat, crec que són 22 anys. 22 anys com a entitat. Però muntant Belén, crec que són 20. Són 20. Mm-hmm. O sigui, ja anem a ser... Uns quants anys ja. Mm. Confieu poder tornar a la Casa de Cultura amb el vostre Belén monumental? Ahí està, esperem que sí. Depèn de responsables polítics. Exacte. Simplement, i dels gestors polítics de l'Ajuntament i de la Casa de Cultura, del Departament de Cultura. Exacte. Este any ha hagut un... No ho sé què ha passat ahir, però bueno. Vosaltres, vosaltres no vos faran perdre la gana. No, a nosaltres, per molt que mos apretem, nosaltres estem ahí, m'entens? Perquè el Belén no es té que perdre. I una altra qüestió que també vos afecta, el que dèiem, sempre, Juan, en aquesta qüestió estàs molt ben acompanyat amb el teu company Miguel, allò de la venda de... Perquè, clar, heu d'autofinançar-vos, heu d'aconseguir donatius, per d'alguna manera, i sempre feu una venda, per exemple, de dècis de loteria, que no podeu fer així. No, així no podem vendre-la. Estem en l'Ajuntament. Tenim que vendre-la en el carrer. I això, doncs, està, entre comilles, fastidiem-nos un poc. Bueno... limitacions més o menys, convidem a la gent que vinga, fins al 5 de gener. N'hi ha que vindre, que vingui la gent, intentarem, jo què sé, si ve alguna persona, pues intentarem a veure com podem fer-li que pugui pujar, ja veurem, encara que siga l'agarrem nosaltres la braça, a veure si pot ser. Que tornem a insistir, estem parlant d'una tradició, farà creences de caràcter religiós, no té res a veure perquè estem parlant de tota una tradició en arribar a aquestes dates de final d'any i de l'entrada del nou any, però amb el nostre Belém. I més que ara també l'han declarat, estan declarat patrimoni del Belém, o sigui, està declarat patrimoni, o sigui, no sé què passarà, veurem. Bueno, confiem que en el 2023 a qui corresponda, que diríem en el Hoy por Hoy Gandia Magazine, ens veiem en la Casa de Cultura de Gandia per a recuperar aquest espai que durant més de 10 anys ha estat l'escenari habitual del vostre Belém monumental, perquè ens agrada recórrer com si d'una pel·lícula es tractara aquestes diferents escenes. És espectacular, són molts anys pegant-li, reformant, i ara te'l veus allí parar tot. Mira, jo per exemple, este matí el meu amic ha estat així, jo he estat allí pues, això fent puesto, he muntat unes estanteries, per tirar-lo, perquè és que no, ja no ho podem manejar. En el local que tenim també, l'espai reduït ja, se mos queda menut, m'entens? O sea... Bueno, mentrestant, aneu llevant-li la pols per al 2023. Sí, una miqueta. Bueno, Juan, moltíssimes gràcies. Vos agraïm a tu, Juan, i al teu company, Miguel, el que s'hagueu obert les portes, s'hagueu facilitat una vegada més esta visita per a compartir a totes les persones que estan ahí, per a que convidar-los a que vinguin així. Fins al 5 de mes de gener tenen l'oportunitat de vindre així al hall de l'Ajuntament, en aquest horari que hem dit, pues per a disfrutar d'este Belém reduït pel que estem acostumats de l'Associació Belenistes de Gandia. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. I enhorabona per la tasca, enhorabona per la capacitat d'adaptació i de saber reaccionar fins a l'últim moment, per almenys... Des del mes d'agost, jo estava treballant, quan estava treballant de xòfer, quan venia al Belém, i després, mira, a última hora, a les 2 del matí estava allí moltes vegades, fins a les 10 de la nit, i mira, bé, vale. Sense comentaris. Esperem que avui sigui una excepció i que l'any que ve torni a la normalitat. Gràcies, Juan. Gràcies a vosaltres. En este 2022 els hem de recolzar encara més per allò de no tindre-ho fàcil, per a mostrar-nos el seu Belén monumental. 2023 esperem poder mostrar-lo en la Casa de Cultura. De moment, en este 2022 i fins al 5 de gener del pròxim any podem vindre així al Hall de l'Ajuntament. Gràcies per acompanyar-nos i fins al pròxim programa.
agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el Magazín Diario de Telesafor.